Com a alcalde de Girona, en primer lloc, sumar-me a les diferents valoracions que han fet, singularment la del seu director. Gràcies a l'esforç de tots plegats, en el valor de la marca Girona, deia ara l'alcalde de Salt també, jo crec que també pot parlar pel conjunt de les nostres terres, en el valor de la marca Girona, i agafeu-la com a valor de ciutat i com a valor també de regió, el pes de temporada alta hi és perfectament reconeixible. L'altíssim valor de referent que ens dona temporada alta com a ciutat. És allò de l'intangible, allò positiu, allò que moltes vegades com a ciutat no reps dels mitjans de comunicació, no per culpa dels mitjans, sinó pels fets que passen. En temporada alta passa tot el contrari, i per tant posa en valor una ciutat que té moltíssim de positiu, però que de vegades no apareix de la manera que nosaltres voldríem. Quan es parla de redimensionar temporada alta d'acord amb les possibles futures aportacions de fons de fora del país, jo penso que tots ho comprendrem. No és el mateix ser gran que ser gros. Per tant, és possible que temporada alta s'hagi de redimensionar, no ho sabem encara, però en qualsevol cas, només que mantingués l'actitud, la filosofia i l'esperit actual, creiem que ja el faria prou gran. Però que ens sembla que és un tipus de festival que està una mica en la línia, va una mica avançat amb la línia de cap on van les coses, és a dir, que el diner privat i el diner públic juguin amb unes fórmules un pèl diferents de les que han jugat fins ara. No estem obsessionats amb l'any que ve, a mi no m'obsessiona l'any que ve, sinó amb traçar línies que ens donin 4 anys, 5 anys de futur i dir, en aquesta situació, el que nosaltres proposem, i és un esbós que sí que m'agradaria poc temps parlant amb les institucions, i primer acordar si s'està d'acord amb el disseny, després ja es parlarem dels números, que consisteix bàsicament en una cosa molt senzilla que té dos punts. Dotar a Catalunya d'un centre escènic internacional de primeríssim nivell. Si reinventem que tots aquests teatres de la Corona, del Vol, tinguin artistes associats, que els ajudin a relacionar-se amb el públic, etc. Jo crec que sense grans dificultats podem convertir Girona, Girona i Salt, en el sentit ampli sempre, Girona, comarques gironines, que és com no dir província per no descansar la Cerdanya i tot allò de dalt, però podem convertir Girona realment en la ciutat del teatre. Això en 5 anys, 6 anys, 7 anys. Això és una cosa ambiciosa, però que s'ha de fer any rere any. Jo crec que si es dibuixa un camí així, ambiciós, que digui, va, anem a fer una cosa diferent que no hi ha enlloc d'Europa, jo crec que encara que l'any que ve baixem una mica el pressupost, ens en sortirem.